Bàsicament parlem de garanties per aconseguir que un referèndum sigui efectivament un referèndum, perquè podríem viure un 9N o fins i tot un 9N+, però és important que, creiem que Catalunya ara mateix el que mereix és efectivament un referèndum. Si hi ha un reconeixement internacional fort, jo crec que acabaria sent pactat, perquè llavors s'avindria l'Estat a fer-ho. Però aquí el problema és, per mi el desafiament, si vols, el repte, és aconseguir el referèndum. És una metodologia de llistes obertes per tots els organismes, per tant tothom es pot presentar. Es pot presentar individualment, per equip, com vulgui, i pot venir les llistes que es vulgui. Per tant, és una metodologia de votació que permet, efectivament, que tothom pugui sentir-se còmode. Seria bo que hi haguessin llistes de confluència, i jo proposaré una llista en aquest sentit. Havia dit que ells posarien a votació, no sé, van dir tots els registrats, per tant van posar a votació el tema de la confluència. Jo crec que el que és Podem, se'm fa difícil que no hi sigui, perquè és que, a més, què és Podem ara mateix? Per exemple, l'experiència d'en Comú Podem, no? L'experiència d'en Comú Podem és que nosaltres no som Podem, però tenim Podem dins i alhora tenim una relació fraterna amb el que és Podem, és a dir, seria difícil. Hem de començar a pensar més enllà dels cicles electorals, perquè si no, i aquesta és una reflexió potser més de fons, tu pots guanyar unes eleccions i perdre un país. Això pot passar. Podria portar-ho més enllà i no ho portaré, perquè crec que és un dels problemes que pot tenir en aquests moments la Generalitat de Catalunya. L'hegemonia és allò que permet a un partit que no treu majories electorals tenir la majoria del govern de Catalunya, tenir la presidència de la Generalitat sense tindre majories electorals i alhora imposar uns pressupostos. Avui hem vingut a Figueres perquè a mi em feia tenia especial interès i em feia especial il·lusió poder fer un acte a Figueres. Per què? Perquè una de les grans arrels dels projectes emancipadors a Catalunya, una de les grans arrels del republicanisme, de l'igualitarisme, es gesta a l'Empordà, a l'Alt Empordà, i es gesta a Figueres. Els primers que van lluitar per la democràcia, els primers demòcrates catalans, que són Narcís Monturiol, que són Clavé, que són Abdó Terrades, que després serà Pi Margall, tota aquesta primera fornada, en el moment que s'estava construint un nou model de relacions econòmiques, que era el capitalisme, en el moment que s'estava construint un nou model d'estat centralista, que era l'estat liberal espanyol, van imaginar un futur republicà com podia ser una forma de gestió del poder de baix, no de dalt a baix, sinó de baix a dalt, i van imaginar un futur de relacions igualitàries entre els germans i germanes. Nosaltres parlem sempre de guanyar un país i no unes eleccions, perquè entenem que el projecte polític d'un país en comú ha d'anar molt més enllà d'una convocatòria electoral. I per tant, i perquè més creiem que hi ha una necessitat imperiosa que efectivament pugui guanyar les eleccions una força que garanteixi d'una vegada quelcom que els resultats electorals ja transmeten des de fa anys, que és que a Catalunya fa falta un govern d'esquerres. I entenem que ara mateix l'única opció política que garanteix un govern d'esquerres a Catalunya en aquests moments és la papeleta del nostre espai polític quan es presenti les eleccions. No em defineixo com a anti. Jo crec que les definicions com a antiadversatives no són definicions propositives. Jo crec que efectivament el sistema econòmic global té signes d'esgotament claríssims en els últims anys, per això parlem de canvi d'època, i que un dels reptes que tindrem en aquests nous espais polítics no és només gestionar, fer justícia social des de l'espai institucional, que és un dels grans reptes de present, sinó també tenim reptes de futur, i aquests reptes de futur significa pensar en models econòmics que probablement superin els models capitalistes. I per tant, és a dir, que nosaltres representem un canvi esdevé claríssim quan la sola possibilitat de que nosaltres arribéssim al govern de l'Estat va mobilitzar els interessos econòmics que va mobilitzar. Reivindicaves tu aquesta idea del municipi com a nucli bàsic de prendre decisions en aquesta construcció de les primeres respostes